L'he cagat amb això dels advocats. L'únic que he aconseguit és que la Clara no vulgui saber res ni de mi ni del Sergi. Això té solució. Avui no has de fer res. No. Després de l'última vegada no voldrà rebre'm. M'ha exposat molts de ganes de solucionar-ho. I la Clara també. I si no ho fas, seguiràs donant voltes al llit. I seguiràs parlant amb ella en somnis, com aquesta nit. I què he dit? Res, coses sense sentit. També parlaves amb el Quim. Sento haver-te despertat. No, si és molt pràctic que parlis en somnis. Així t'ho pensaràs dos cops abans de fotre'm les banyes. Feia temps que no veia aquest somriure. Avui pots aprofitar el dia. Aquest matí vas a la facultat i agafes els papers de la matrícula per l'octubre. Després vas a parlar amb la Clara. I sortint podrem anar a veure pisos. Ara que tothom està desesperat per treure-se'ls de sobre. A quina hora surts de la feina? Em convides a uns xurros o què? Hòstia, mira, em vas de conya, tu. Té. Tasta'n on? Necessito un palat d'expert. He canviat la fórmula. A veure, no és que això dels xurros sigui una cosa científica, però he modificat les proporcions. Ja són més llardosos, més porcs, més autèntics. Evolucionar o morir, xaval! Benny, em sap greu si últimament he estat una mica capullo. Sí. Ah, sí, sí. En això també he sortit a mi. Ets un sapulver. No, Benny, de debò. Ho podia haver perdut tot. I no només parlo dels diners del quiosc. Tot aquest temps, l'únic que he fet ha estat allunyar-me de la gent que m'estimo. No, Max. Creies que feies el millor per la Clara. Te l'estimes i volies el millor per ella, encara que no fos possible. Ja, però em podríeu haver engegat a la merda i no ho heu fet. Jo, de l'Iago, t'hauria fotut un parell d'hòsties ben donades. Conserva-la, eh? No en trobaràs cap com ell. Almenys de tan guapo. Benny, tu, el Iago i la Clara sou el més important per mi. I no sé com demanar-vos perdó. Home, jo veig que te'n surts prou bé. És que de vegades no li trobo sentit a les coses. No fa tant estàvem bé. I ara la Clara, per què no podia durar? Escolta, Max, saps tan bé com jo que quan l'Eloi me la va fotre, volia morir. Però la vida continua. I amb l'ajut de la gent que t'estima, aixeques el cap. No sé, evolucionar o morir. Ja, Benny, però no és tan fàcil. Potser la Clara sigui prou forta per resistir aquests 10 anys, però jo no sóc tan fort com ella. Saps què foto jo quan no ve ningú i m'avorreixo d'escoltar-me? Tan consolents. I penso el millor de la vida. Penso, no sé, quan estava amb tu i jo a l'antiga xurreria, o quan em vaig conèixer. I quan els obro, ja és hora de plegar. No sé, Max, has de pensar en el millor de la vida. Ja, Benny, però quan obri els ulls, la Clara seguirà estant a la presó. La vida també és esperar. Jo he hagut d'esperar molt de temps a tenir el que volia. Una vida tranquil·la, una xurreria nova. El millor fill del món. Ha valgut la pena esperar 50 anys. 50. Té, necessitaràs una mica de sucre. Després del rotllo que t'he fotut. Gràcies, Benny. No, sí, no. No ve gaire gent ara. Fa calor. No, gràcies pels teus rotllos. El recordaré sempre. Oh, vinga, va. No vull fer perdre el temps. Ja ens veurem a casa, eh? És cursi, però no el canviïs mai. Ei, hola. Hola. Uau. Ara entenc per què m'has fet venir fins aquí. Em vols? Sí.
El Beni diu que ha canviat la fórmula. Es pensa que és el Ferran Adrià dels xurros. Has anat a veure la Clara? I tampoc has anat a la facultat. Iago, no acabaré la carrera. Max, no deixaré que llencis dos anys de facultat, eh? No llenço res. He aprofitat el matí, si això és el que et preocupa. Doncs ja em diràs com. He parlat amb una ONG que necessita gent amb nocions de medicina per ajudar gent sense recursos. Si és el que vols, però compagina-ho amb els estudis, eh? Com vols que em concentri 10 hores al dia davant d'uns llibres quan sé que la Clara és a la presó per culpa meva? Max, no és per culpa teva. I prou, eh? Si no m'hagués deixat atrapar per la Xus, ara la Clara seria lliure. Cada dia somio en aquell moment. La Xus dient-me que gràcies a mi la Clara morirà. En el somni mato la Xus. Però quan em desperto tot continua igual. Max, la meva mare sí que va morir per culpa meva. És un record que em perseguirà tota la vida. I també m'agradaria tornar enrere. Però no podem. Evolucionar o morir. Jo ja he pensat en el futur que vull. Vull canviar, Iago. Necessito canviar. Però per fer-ho he d'allunyar-me de tot el que ha passat. On pugui ser útil. Vull marxar. Lluny. Molt temps. Ja, Max, però saps que amb la condicional no em deixen anar gaire lluny. No puc sortir del país. L'ONG aquesta col·labora amb l'Hospital Clínic en alguns països africans. He decidit unir-me a un dels seus campaments. A Moçambic. D'aquí una hora he de ser a l'aeroport. Fins quan? Fins que me n'adoni que puc tornar. I si no arribo a plegar d'hora? Què, m'hauries enviat una postal des de Moçambic? Que horror que sóc. Com pensava que aniríem a mirar pisos. Iago, t'estimo més que res en aquest món. Però no puc continuar vivint així. Aquí no estic bé. I us estic arrossegant a tots amb mi. I aquest viatge l'he de fer sol. I una merda, Max. Fem-lo junts. Podem fer-lo junts si et quedes. Fa 4 anys vaig marxar d'aquí amb el Quim. Quan aquell vaixell se'n va anar, un tros de mi es va quedar a terra. I ara més que mai necessito deixar una part de mi enrere. I jo què? Has pensat en el que necessito jo? O el Ben i la Clara? Max, no pots anar-te'n així com així. No sé quan, Iago, però un dia tornaré. Fins llavors, pensa en els bons moments. I cada cop que miri l'horitzó, he de pensar que ets a l'altra banda. I que no vaig poder fer res per aturar-te. Doncs no, Max. He de poder fer alguna cosa. Fes-me un petó. I digue'm que m'estimes. T'estimo, Max. T'estimo molt. I per això no deixaré que surtis de la meva vida. Max, faré el que sigui. Convenceré la Clara perquè parli amb els advocats. Tot s'arreglarà, de veritat. Max, la traurem de la presó, t'ho prometo. No, Iago. Ningú la pot treure d'allà. És impossible. Doncs farem l'impossible. Max, no te'n vagis. Aquesta urgència, per veure'm. Clara... Si t'envia el Max, ja saps que no canviaré d'opinió. El Max ha marxat. Se n'ha anat.
No he pogut fer res per aturar-lo. No sé quan tornarà.